plataformes és una concentració o manifestació que tindrà lloc el dia 1 de desembre a les 7 de la vesprada en les 3 capitals de província. A València es farà a la plaça Manises. Sabem que és dur, és difícil començar una altra vegada les mobilitzacions, però hem de recordar a la societat que no comencem, que continuem, que en cap moment s'aturarà. Jo no sé si amb això jo crec que és suficient, que queda clar. Vols dir alguna cosa? No, jo dic que seria convenient remarcar quines institucions, organismes, partits polítics conformen la plataforma, perquè potser ells no ho recordaran des del passat. I després també voldria, no sé si seria convenient que veguéreu els cartells que s'han fet per a la concentració, que els hem portat, si és convenient que posem alguna ahí o no. Després. Deixeu els que estan a les bolses, que t'he donat abans, portar-les a rosa. Estan en aquestes bolses d'ahir. Després ho gravem. Recordar que les plataformes, en concret la plataforma, crec que totes les plataformes tenim més o menys els mateixos, estan constituïdes més o menys per els mateixos membres, però en concret la plataforma de la Safor hem de recordar que està formada per representants de pares i mares, de FAPA València, per sindicats UGT, comissions i la CGT i l'ESTEC, moviments de renovació pedagògica, recordem que tenim com a representants Escola Valenciana, Col·lectiu de Mestres de la Safor i Escola d'Estiu Marina Safor. Tenim una representació important de l'Ajuntament de Gandia